A més de la fusta i el carbó, materials de primera necessitat per poder-se escalfar, els empleats del ferrocarril agafaven qualsevol altre material que poguessin aprofitar del tren o els tallers. El recorrido, pensi que ho sortia de tot. Perquè hi va haver un que va entrar a treballar, normal. I quan va sortir, sortia coix d'una cama, ben llarga, així, no podia canviar la cama. I jo li va dir, cony, que has sortit de camp? No, doncs què et passa? Que no dic res, home, però què et passa? I portava un vestiment d'una finestra des d'aquí fins aquí dalt. I que anava coix. El pare estava a la part de la pintura i els canviaven. Tu em dones fusta i et daré pintura, això és intercanvi, que esclar, tot sortia del mateix lloc, però esclar, guanyaven tan poc en aquell temps, havien de fer coses d'aquestes. Però tot això era degut a la misèria que havia en aquells anys. Després ja la cosa es va normalitzar, ja no. Els anys 40, al principi dels 50... En aquest context, va sorgir l'anomenat extraperlo, que consistia en el contraban més o menys camuflat de certs productes de necessitat bàsica. L'època de l'extraperlo, els trens que venien de cap al sud, doncs anaven cap a Barcelona. I abans d'arribar a l'estació de Sants, el tren afluixava la marxa i quasi parava. I llavors, de sota els seients de dalt, sortia de tot: patates, taronges, arròs, oli amb uns recipients especials fets com d'un animal i de tot, allà sortia. I llavors allà ja els esperaven altra gent, que hi havia com unes muntanyes de pedres i el tren passava per sobre, no? I allà ja els esperaven i llavors tiraven tot, era l'època de l'extraperlo, perquè la gent passava gana i aquella gent es havien de guanyar la vida d'una manera o d'una altra, no? I això és el que passava molt sovint. En una casa d'aquí a Vilanova, hi havia una senyora que vivia la Gèpols, i llavors aquella tenia diverses persones que li feien els viatges que feien per anar a buscar menjar. Però ella anava en posta a buscar arròs i després oli més avall, no sé què és, anava a buscar oli i arròs. I es tenien uns vestits que es portaven com una sobrefalda, però a sota portaven bosses. I portaven ple de quilos d'arròs i de farina i tot això. I anaven, semblaven més grasses, però amb aquest sistema no la van agafar mai. I va fer molt de temps i d'aquesta manera va posar front en tot el talló de la casa per aquests 5 fills i és molt de feina. Els extraperlistes, que en moltes ocasions només pretenien donar de menjar a les seves famílies, a vegades topaven amb la Guàrdia Civil. En alguns casos, ells feien la vista grossa, però en d'altres, els controls podien tenir conseqüències dramàtiques. Això que hem parlat de l'extraperlo, doncs esclar, jo era petita, era després de la postguerra, i tinc una anècdota del meu pare que va anar en posta a buscar menjar, no per fer negoci, per menjar nosaltres, perquè passàvem molta gana. I el meu pare, doncs, esclar, anava en tren. I llavors, és el que em dic, els guàrdies civils s'amagaven. I llavors el meu pare portava un abric. I la meva mare li va cosir dintre de l'abric, li va posar unes butxaques i portava arròs i cigrons, no sé què portava més. I esclar, el van enganxar. Ella estava sentat i va passar a la Guàrdia Civil i li va dir què portava i ell li va dir la veritat. Diu, mira, jo tinc filles, tinc la meva sogra, la meva cunyada, que era l'únic home que hi havia a la família perquè la meva àvia era viuda. Diu, i doncs he anat a buscar una mica de menjar perquè passem gana. Llavors els guàrdies civils li volien tallar l'abric. I el meu pare, que era un home jove i amb la necessitat que tenia, es va quasi posar a plorar. I llavors li van dir que no li tallarien l'abric i el van deixar passar. Llavors, nosaltres teníem el germà que era el gran i treballava a l'autòdrom de Sitges, anant a l'autòdrom, havia sigut. I llavors, esclar, vam quedar, van agafar la cara i vam quedar allà tots 4 amb la mare que no havia treballat mai, ni res, no sabia què fer. I anava a Cala Taiut a buscar menjar. El pare? No. El germà. I per què que no feia? Perquè allà hi havia farina, hi havia oli, era l'única cosa que portava, oli i farina. I llavors es posaven en un paquet posat així lligat, un paquet a la mà, i a l'altre pujaven. I allà a l'estació de Cala Taiut
hi havia uns guàrdies civils que ja vigilaven quan pujaven, s'amagaven als lavabos i quan arribava el tren tots corrien per anar a pujar al tren, no? Quina edat tenia, el germà? 19 anys. I quan va pujar amb una mà, com que els trens anaven així d'estraperlistes, no ho entens gens, doncs quan va anar a pujar amb el tren es va agafar a la barana del tren, no van obrir la porta perquè ja estava tancada i estava ple de gent, va anar un civil pel darrere, se'l va estirar i se'l va matar. A Vilanova hi havia molt de moviment a l'entorn ferroviari i això va generar una gran activitat econòmica. Entre l'estació, el recorrido i el dipòsit de locomotores van arribar a treballar més de 900 persones. Cada maquinista cuando venía aquí había en la oficina un libro de reparación y tú tenías que poner todos los defectos que encontrabas en la máquina. Y al día siguiente por la mañana el contramaestre se lo iba repartiendo a los operarios, el número de máquinas y tú te marchabas. Luego había un día de descanso que te decía descanso y lavado. Y entonces que tenías que venir tú porque llevabas una máquina fija, ¿no? Tenías que quererla más que a la mujer, a la máquina, hacías descanso y tenías que venirte aquí, porque como estaba apagada y sin agua ni nada, para preparar los machos de prueba y eso, esmerilarlo y que fueran finos, porque si se rompía el cristal del nivel, pues tenías que ir con los machos, 3 machos que llevaba, para ver el agua, la diferencia, uno, otro, otro, y tenías que venir aquí, luego si tenías una caja que se calentaba, te tenías que meter en el foso, con packing. Éramos 3 grupos, uno se dedicaba a distribuidores y pistones, el otro grupo se dedicaba a las bielas y la rubinetería, se le llamaba los grifos y las válvulas, y el otro grupo se dedicaba a las ruedas, a los cojinetes grandes de las ruedas y al freno. Le llamaban la timonería del freno. Y después había un grupo de caldereros que eran los que reparaban dentro la caldera. Si había algunas grietas, si cambiaban virutillos, que se les llamaba, y esto era lo que había en el taller. Allí había los tornos, había las cepilladoras, había los bancos de trabajo, había la furnal, el cuarto de herramientas. Yo, si entro allá, pues como si estuviera trabajando ayer, como si estuviera ayer. El llegat humà del ferrocarril a Vilanova i la Geltrú no seria complet sense el punt de vista dels passatgers que utilitzaven els trens amb més o menys assiduïtat. Seguim aquest viatge per la memòria amb les vivències i emocions d'una viatgera vilanovina. El tren es creava com una amistat de tren, que dic jo, perquè era molt variada la gent que anava al tren. Anàvem a estudiar, anàvem a treballar després i després gent de diferents edats, de diferents tipus de treball, però esclar, ens trobàvem al tren i això feia que et sentissis una mica acompanyat, perquè jo era molt joveneta, clar, tenia 14 anys, 13, 14 anys i anava sola i cada dia. Parlaves amb la gent, es parlava al tren. I per això sabies d'on sou, de Lleida, i sempre s'entablava una amistat. També les que anàvem cada dia a Barcelona, una feia ganxet, l'altra feia mitja, jo repassava la lliçó, llegia o feia un crucigrama, que sempre m'ha agradat. Hi havia ambient de tren. Tots arribàvem just a agafar el tren, però com que no passàvem per taquilla perquè ja teníem l'abono, doncs pujàvem a dalt. I algun noi veies que es cordava la corbata, els punys, que s'havien d'acabar. Alguna noia es pintava les ungles del tren. Prohibido asomarse al exterior, amb uns cartellets de coure, de bronze, així, de llautó, saps, petits. Després deia, prohibido escupir, i se prohíbe la palabra soez. Això és el que deia el tren, llavors, com a normes de conducta. La gent deia que bonica és aquesta estació, o sigui, la impressió d'arribar a Vilanova era favorable, i jo, esclar, com a vilanovina, com que ho alabaven, pensava.
A mi m'encanta viatjar en tren, encara ara, tota la vida. Sí. És que trobo que els medis de transport han de ser col·lectius, bueno, per tota la cosa que ja sabem, no? Però a més és que és bonic. Et pots tranquil·lament contemplar el paisatge, no has d'anar conduint. Vilanova i la Geltrú és una ciutat molt vinculada al tren, que avui manté diferents centres actius. Tallers de Renfe Integria, on es realitzen les grans intervencions a les unitats de Rodalies. Una de les primeres estacions de la xarxa de Rodalies per volum de viatgers, més de 18.000 al dia, i un museu del ferrocarril de gran valor i rellevància social i patrimonial que fa de custodi de la memòria col·lectiva. Això és l'herència de prop de 130 anys d'aposta decidida pel tren com a mitjà de transport que venç límits i traspassa fronteres tangibles i intangibles. És el llegat dels que van somiar que el tren seria un element decisiu per a la modernització i potenciació de la ciutat. Un llegat al que han contribuït ferroviaris i passatgers i que transcendirà gràcies als records d'homes i dones en memòria.